El nostre sisè convidat és un polifacètic músic de Benicarló. Antic estudiant de conservatori, trombonista en formacions com Arreu o Els Desmadrats i ara productor, feina que combina amb estudis de telecomunicacions, destaca per la seva capacitat compositiva i d'improvisació. Recentment, ha produït el seu primer treball complet i ha començat projectes col·laboratius molt interessants amb músics de la zona, dels quals ens parlarà a continuació. Des de l'estudi, sempre maquinant i analitzant, és un plaer per a nosaltres presentar-vos al nostre germà, Eloi Miravet, alias El Missos. Bon dia, família! Tornem amb la sisena edició d'Espai Apolo i volem recordar-vos des de l'equip directiu del programa que ens anem a apropar a la recta final d'aquesta primera temporada, que hem fet amb moltes ganes i amb molta il·lusió. Però bueno, avui tenim un convidat molt especial, quasi família per a nosaltres, així que rebeu com es mereix a Eloi Miravet, alias El Missos. Com estàs, mestre? Bona tarda, o bon dia. Bon dia, no? Bon dia. Gràcies per invitar-me. A tu per vindre, tio, un autèntic plaer. Bueno, de primeres, qui és Eloi Miravet i com va començar a interessar-se per la música? Qui és Eloi o qui és El Missos? Si me pots contestar les dos, increïble. Les dos? Bueno, Eloi és un xic de Benicarló que sempre ha estat interessat en la música i, bueno, El Missos és un projecte que la idea és transformar les idees que pot tindre algú, la gent, i dur-les a terme. Des d'una idea, pues, transformar-la fins que arribi a ser realitat. Vale, perquè tu eres trombonista de tota la vida, però el tema de la producció sempre t'ha interessat. El que passa que en els últims anys t'has començat a dedicar plenament a això. Arrel de què sorgís este canvi, este interès? Bueno, jo des de menut he estat rodejat de música, meus pares eren músics i jo... Salut. I sempre he estat envoltat de música, des que vaig néixer, que porto 22 anys en música. I bueno, estos últims anys m'ha interessat un poquet més, no per la música, sinó pel so, com a ciència. I perquè al final tot és física. I bueno, el món de la producció també he estat molt interessat estos últims anys. I no sé, volia provar altres coses. Al final la música és una ciència i la ciència dona pa molt i és un abanic molt gran. Ara, per qui no te conec, és que també eres estudiant de Telecos. Com gestiones aquesta relació que pot tindre la música, tenint en compte el que ens menciones, que al final és tot ciència? És molt difícil, al final, de la part de l'instrumentista, a vegades no se té en compte, saps? Perquè la música és ciència però també és art. Totalment d'acord. Aleshores, hi ha molt que tindre en compte en aquest aspecte i al final és un poquet una balança, saps? I intentar equilibrar-la i no infravalorar una cosa ni altra. Totalment. Saps? És tot igual vàlid i merescut. D'acord. Pront sortirà el teu primer treball produït íntegrament per tu, la mixtape Meditabundo, que ja heu anunciat, juntament amb el mític Adri Guti, cantant d'Arreu. Com va néixer aquest projecte i què podem esperar del mateix a nivell musical? Bueno, al final el projecte del Missos és per ajudar a gent com Adri, per exemple, que té una idea i transformar aquesta idea en realitat i també al final per a mostrar jo també un poquet la part també artística, saps? Com en el projecte que va sortir de la Machine Cover. I bueno, al final el projecte d'Adri jo li tinc molt d'apreci, la veritat, perquè portem molts d'anys. Quasi que és el primer projecte en col·laboració que porto del Missos
i bueno, moltes ganes i jo crec que a la gent que li agrada aquest tipus de música li agradarà. Això és el que te preguntava, més o menys quins estils podem trobar ahí? En què t'has inspirat? Què has volgut produir tu a nivell musical, a nivell de gènere? A nivell de gènere pues, està més basat en el hip-hop, en el rap, i bueno, també toquem altres temes més rock, però bueno, en general és hip-hop. Sí, però jo, per lo que he sentit, hi ha hasta drum and bass, o sigui, realment és un còctel d'estils molt curiós, està molt guapo. Hi ha pinzellades. Així que, bueno, felicitats. Gràcies. Bueno, acaba de sortir una cover de Domingos de Cal, un tema del gran Casey O, saludito Casey, és aquí, amb el qual has començat una gran aventura que porta per nom Collective Sessions. Explica'ns un poc de què va això i què podem esperar de cara a properes edicions. Bueno, Collective Sessions és un projecte que he dut a terme en la intenció, la idea de mostrar a la gent el talent i l'art que hi ha per la zona i bueno, també per a que els artistes se coneguen entre si de la zona i bueno, hi haurà col·laboracions de la zona, de Baix Maestrat i bueno, també un poc més pel sud, per València i poc més. Està de locos. Bueno, Espai Apolo realment intentem fer una funció pareguda, donar a conèixer artistes, per lo que diem sempre, no? Som pocs i no ens coneixem entre nosaltres i me pareix una iniciativa de locos, la veritat. Val, i mirant al futur, tens algun projecte entre mans, a part del que ens comentes? Què ens portarà el Misos per a 2021? Tinc algun projecte així entre mans d'algun grupet conegut de la zona que poden sortir coses molt xules i bueno, espero que a la gent li agradi molt perquè ho fem amb molt de carinyo i molta il·lusió. D'acord, anem al qüestionari ràpid, ¿vale? Són 7 preguntes, menys intenses que aquestes. Un disc que consideres obligatori escoltar? El disc de KCO del 2011 en la banda de jazz. De locos. Imprescindible. Me dijo, hazme un favor. Un productor o productora que ho estigui petant ara mateix, segons el teu judici? Un productor? Pues mira, un que he conegut fa poquet, es diu Garabato, de València. Un saludo, si mos veu. Saludo, Garabato. I la veritat és que no el coneixia i he sentit produccions que ha fet i molt top. Mola. Vale, concerts com a trombonista o projectes com a productor? Tria. Tinc que triar una? Sí. Trombó sempre ha sigut el meu instrument de tota la vida i vaig a triar el trombó. Grande. No te l'esperaves, Realment tenia l'esperança de que digués això. Val, quin tema és el que més et representa de tots els que has produït o composat? O participat? O participat. Quin tema? Que digues, això és puro el Misos o puro Eloi Miravet en... Jo crec que temporal, d'arreu. De quan vaig entrar al grup va ser el primer tema que vaig estar dins del procés de composició. Correcte. I me sento molt identificat en ell. És que és una passada. És una passada. Val, birra fresca o calimocho dur? Birra. Val. Rosalía, gènia o màrqueting? Rosalía. Vale. Un artista del poble o de la zona que destacaries i per què ho faries? De la zona? Del teu poble, d'este. Perquè Eloi és de Benicarlo, vale? Sí. Apunte. Un saludo a tots els vinarossencs que mos veuen. Pues Puntiagut. Home. Puntiagut, per mi, és molt l'artista. És el puto amo, literalment. No li envio un saludo perquè esperem tenir-lo aquí pronte. Esperem que vinga. Perquè seria de locos. Vale, per acabar, te vaig a dir una sèrie de paraules i has d'intentar definir-me-les, què signifiquen per a tu, amb una o el menor nombre possible. Ok? Vale. La primera d'elles és trombó. Vida. Agua. Agüita. Benicarló. Casa. Charanga. Festa. Ho sabia.
Producció. Art. Aplique. Místic. Sí, 100%. Poliespan. Fantasia. Jo he dit futuro, tio. Vale. Conservatori. Segona casa. Arreu. Família. I el Missos, per acabar. Ole, ben tirada. Pues bueno, tio, se m'ha fet supercurta l'entrevista. Sí, la veritat. Ha sigut superguai. I no res, per acabar anem a donar-te un par de minuts com a tot el món per a que mos ensenyes algo. Mos has portat un trasto, explica-li a la penya què és això, perquè no ho sàpiga, i digues el que faràs. Pues això és un bon trasto, Una màquina és una controladora i bueno, que s'usa molt en el món de la producció, si va d'esta marca o d'una altra marca. Si veu algun vídeo d'algun productor sempre té un catxarret d'estos per ahí. Tal qual. I bueno, vaig a fer el temilla que vaig treure de la Machine Covers número 1, que és Párteme la cara. Un altre projecte que tens, que no estàs curt per lo que veiem. I de Zetangana, i bueno, a veure què surt. Temazo. Pues bueno, un aplaudiment enorme per a el Missos, gràcies Un plaer. als que mos veu, a les que no, i mos veiem a la propera, que és el moment d'anunciar que serà l'última de la temporada. Així que gràcies, estigueu atentes i movem bronte. Besito. Yeah! Super! Curteta però complidora. Sí, a mi s'ha fet prou curta, la veritat. Home, és que... Mejor dame otra calada o párteme la cara o miénteme y dime que me quieres, que todo está bien, que no ha cambiado nada. Soñé su beso y porque el resto de cosas que importan se fueron contigo. Me he cansado del primer puesto, ya no quiero ser mejor que el resto porque todas las cosas que importan se fueron contigo. Grande finisher.